Hay quien se paraliza frente al cambio y quien siente un impulso imparable. ¿En qué lado quieres estar? Cambiar es lo que nos hace sentir. Cupra Formentor, por 29.900 euros con 5 años de garantía y mantenimiento. También híbrido enchufable. Descubre más en cupraofficial.es. Què tal? Bon dia a tothom. Jo soc Mireia Escobar, directora d'Indústries Creatives de l'Ajuntament de Barcelona i directora general del Design Hub. Avui estem aquí en el marc de la setmana del Barcelona Film Festival presentant un projecte que l'any 2019 va ser la seva última edició i que el nou equip de govern de l'Ajuntament, encapçalat pel regidor d'Indústries Creatives i Cultura, Xavier Mercè, ens ha demanat tornar-lo a engegar. El projecte és el Lab, que tots molts dels que esteu aquí el coneixeu. És un projecte de producció audiovisual d'obres literàries vinculades a la ciutat de Barcelona. És un projecte que té una durada d'1 any en el que fem és ajudar a les productores a guionitzar aquelles obres literàries perquè siguin produïdes i distribuïdes. De fet, és una proposta que surt de l'administració pública. L'Ajuntament el que fem és, amb l'ajuda de molts participants que ens ajuden a crear aquest projecte i a desenvolupar-lo, el que fem és seleccionar entre 30 obres literàries, 6 projectes que seran susceptibles de ser guionitzats amb una aportació econòmica i durant tot l'any, amb un mentoratge que incorporem aquest any i molt assessorament, acabant convertir-se en guions per possibles produccions audiovisuals. A final d'any, aquests seleccionats es presenten i juntem els que són els guionistes, els autors, més les productores. Fem un pitching i enguany ho farem al Design Hub de Barcelona i allí sortiran seleccionats que estem intentant, com ja es va fer en les seves passades edicions, anar-nos a mostrar a diferents festivals d'Espanya i de fora del que és el nostre talent i la nostra producció pròpia d'aquesta ciutat. Per tant, és un projecte que a mi m'agrada molt tornar-lo a engegar. Tenim una línia que l'hem creat des del Design Hub i amb aquesta nova direcció que fa 3 mesos que soc directora d'Indústries Creatives, vull dir que... Però tenim un programa de talent on vinculem totes les disciplines del sector amb les escoles de disseny i arquitectura i fem projectes on traslladem el món de l'estudiant en el món real. I jo crec que aquest Lab, que avui presentem de nou, va molt encaminat a la promoció del talent i aquest talent que tenim tan increïble en la nostra ciutat i aquesta indústria que també tenim tan productiva a la nostra ciutat i fer aquest joint venture entre tots per poder promocionar-ho. També presento, hem fet el canvi del... Jo que vinc del món del disseny, sempre m'agrada molt explicar que els logos, les marques, les imatges gràfiques, a darrere hi ha una persona que és un artista al final, que és un dissenyador. Marc Miquelai d'Alan Bruc ens ha fet el nou disseny de la nova marca del Lab, que és la que ens representarà durant els propers anys. I després volia donar molt les gràcies, tinc aquí la llista, que no me la sé tota, de tots els participants d'aquest programa, entre els quals estan l'ESCAC, l'Escola de Cinema, que he vist per allà la INSA, que ha vingut avui, l'Associació de Guionistes de Catalunya, el Clúster Audiovisual de Catalunya, el Gremi d'Editors, Productors Audiovisuals i l'Associació d'Agències Literàries, Arsenal, Espai d'Innovació i Coneixement de la UPF i l'Acadèmia del Cinema Català. Per tant, tota aquesta gent ens ajudarà. Jo sempre dic que els projectes d'aquest recorregut que duren molt de temps i que al final tenen un producte, no és tan o igual o més exitós el producte final que ho és. Al final tots ens agradarà veure algun dia aquelles pel·lícules que parlaven de Barcelona i que es van escriure aquí, sinó tot el procés de producció, d'aprenentatge entre tota la gent que hi participa. Jo crec que aquesta és per mi la clau de l'èxit i el per què a l'Ajuntament ens impliquem en projectes com aquests. Per tant, jo ara el que faré serà presentar a 2 persones que de l'any 2019 van ser 2 casos d'èxit que ens expliquin tot el procés. Un és el Miquel Mas, que és el representant del Nas de Mussolini i la pel·lícula de la vida, i Santiago Suárez,
representant de l'Estiu d'Amor, que ens explicaran. Van ser dos dels casos que l'any 2019 van ser seleccionats i que ens expliquen l'experiència perquè acabem tots de saber ben bé de què va aquest projecte. Endavant. Gràcies, bon dia. Sí? Bé, jo soc el Miquel Mas, tinc una productora que es diu Cornelius Films, que vam fundar el 2009, i estic aquí per parlar de dos casos que van rebre l'ajut del Lab del 2018. Sí? 2019? 2019. 2019, com passa el temps. Els dos projectes, un està basat en el llibre El nas de Mussolini, de Lluís Anton Baulenes, i el segon projecte està basat en el llibre de La pel·lícula de la vida de Maite Carranza. Si voleu, comencem amb el cas del nas de Mussolini. Tiro, vull dir, vaig fent. Doncs el nas de Mussolini és un projecte que ara mateix tenim en desenvolupament. Sí que és veritat que després de rebre l'ajut del Lab ens va anar molt bé per presentar-lo també als ajuts de l'ICEC, els ajuts de desenvolupament de l'ICEC, ens els van donar. En aquest cas, el que havia de desenvolupar el guió del nas de Mussolini és un servidor, perquè era jo també el que s'encarregava de la direcció d'aquest projecte i és el que us dic, ara mateix el tenim en desenvolupament. I el que sí que ja podríem parlar de cas d'èxit absolut és el que està basat en la pel·lícula La vida de Maite Carranza. Ara mateix estem en plena producció d'Olivia i el terratrèmol invisible, que és com es titula el llargmetratge amb el que es basa aquest llibre. Olivia i el terratrèmol invisible és un llargmetratge d'animació amb stop motion, que no sé si sabeu, no sé si esteu familiaritzats amb aquesta tècnica, però és una bogeria, una cosa caríssima, a més, no us podeu ni imaginar. I és molt interessant veure com d'un, diguem petit, perdoneu, però diguem en relació al que és el reste del projecte, però com d'aquesta petita llavor que és el premi que ens va atorgar a través del Lab, hem aconseguit ara mateix estar produint un projecte que està vora els 3,5 milions d'euros, que és una coproducció amb França, amb Bèlgica i amb Xile, que està participant Televisió Espanyola, Televisió de Catalunya, Apunt, el Ministeri de Cultura, o sigui, l'ICA, l'ICEC, etc., però que també tenim KMBO, que és una de les distribuïdores més importants de França, que també està participant amb el projecte. Aquest llargmetratge el dirigeix la Irene Iborra. Com us deia, ara mateix estem a Sant Martí, amb una fàbrica de 1.600 metres quadrats, on hi ha 35 persones que estan frame a frame donant vida al projecte de l'Olivia. La idea és acabar el rodatge al desembre i, si tot va bé, intentaríem estrenar el mes de setembre de l'any que ve, després d'intentar passar per algun festival, com podria ser el Festival d'Annecy, que és el festival més important d'animació d'Europa. Dir-vos també, així com a bona nova, que ens acaben de seleccionar amb el Work in Progress d'Annecy, que potser pels que no coneixeu el festival no sona gaire tal, però us dic que és un logro, no em surt en català la paraula, bastant important. Com a resum us diria això. Sí, com dir que potser hagués estat com molt bé o que pot estar molt bé de cara a futur amb Bolívia, no? Doncs potser que la implicació de l'Ajuntament de Barcelona sigui sent el mateix que va ser amb el principi. Ara, amb el moment que ve la difusió, la veritat és que estaria molt bé que també poguéssim trobar algun tipus de col·laboració. Sí? Això segur. Santi, toca a tu. Hola. Hola, què tal? Bon dia. Hola. Nosaltres tenim un projecte que es diu L'Estiu de l'Amor. Com a projecte, la història es basa justament en un llibre de Toni Orensan, que és un escriptor i bon amic, guionista també, de Falset, i explica la història, bàsicament és la història de Picasso i de la seva amant, Fernando Olivier, durant un estiu que passen a Horta de Sant Joan. Aquesta història nosaltres la vam agafar
bàsicament pensant que podia tenir una projecció internacional pels personatges, però també perquè era una història que era molt divertida. Vull dir, realment és una història molt divertida. I és una història que ens agrada molt, en el sentit que és una història molt coral, una comèdia d'aquelles comèdies espanyoles, clàssiques, en què passen moltes coses i en què tens tot un poble involucrat. La novel·la vam començar a treballar-la justament a partir de la convocatòria del Lab i per nosaltres va ser com si ens donessin un impuls. No? Hem de tenir això com a mínim un primer projecte per poder-ho presentar, perquè primer de tot ens va sorprendre l'existència d'això. Vam dir, ostres, que guai que existeixi aquesta proposta per poder presentar. I arrel d'això vam tenir una primera versió de guió. Avui us dic, estem a la versió 9, hem treballat molt i per mi tot ve d'aquella llavor. Aquella llavor ens va permetre, per exemple, entre altres coses, optar a participar en el Rotterdam Lab, que és un laboratori del Festival de Rotterdam que està molt bé i és un laboratori on nosaltres vam aprendre molt, vam agafar molta experiència. També ens va permetre treballar amb una script editor, amb els diners justament d'aquest ajut, vam poder contractar una script editor que es diu Fernanda Rossi, que ens va ajudar molt a aprofundir en el guió i a treballar diferents versions successives del guió. El guió ha anat seguint, el projecte ha anat seguint diversos meandres. Primer el plantejàvem com una pel·lícula en català, després de les primeres versions del guió vam veure que allò era un projecte molt gros, que estava entre 4,5 i 5, i vam dir això serà molt complicat de fer-ho com una pel·lícula en català. Vam fer versió del guió en castellà, vam aconseguir la implicació d'una directora, de la Maria Ripoll. La Maria Ripoll, evidentment, va portar les seves coses al guió i amb el temps vam ser coneixedors que l'ISEC obria una línia per a grans produccions en català i llavors vam dir que això ha de ser en català. I vam proposar a TV3 la idea de col·laborar. Estem en això. Ara, en aquests moments, el projecte està en això. No és un projecte mort, però sí és un projecte que camina molt a poc en la mesura en què, clar, que és un projecte car i nosaltres ho sabem. I tampoc no és que tinguem cap pressa. I això és una de les coses que jo agraeixo al Lab també, que no, hem de veure la pel·lícula. No. Per mi l'èxit és que això s'acabi fent. I a vegades hi ha projectes que demanen més temps i hi ha projectes que es poden fer en uns períodes més curts. De tota manera, jo recollint una mica el que deia la Mireia, per mi tot aquest procés ha estat un aprenentatge que és el que realment val la pena d'haver participat en això i les portes que ens ha anat obrint i que d'alguna manera també et sents responsable del projecte pel simple fet que t'hagin donat això i que no el vols deixar morir, entre altres coses, primer perquè et sents responsable, però també perquè li passa que fan un carinyo. És com tenir un fill i abandonar-lo, no? No ho faràs. Vull dir, què som? Assassins? No. Som pares d'una criatura. I per mi la sort d'haver estat escollit bàsicament és aquesta. Les portes que m'ha permès anar tocant i anar obrint. Per nosaltres va ser un primer pas que a poc s'ha anat fent gros i que, s'hi van sumar coproductors a València, a Andalusia, tenim també gent consultada a França que també poden estar interessats en el projecte, arrel del Rotterdam Lab. Aquestes coses serveixen per fer amics i per gestionar futures coproduccions. I en aquest sentit, nosaltres encara el veiem. Jo encara el veig, el projecte. Li tinc carinyo i no vull que es mori. No vull que es mori. I lluitarem. Molt bé, i tant. Moltes gràcies. Ara passo la paraula a l'Àngel Romero, coordinador del Barcelona Film Festival, que engegarà una taula de debat amb un grup de persones que la presentarà ell
i que gràcies per tot. Endavant, endavant. Sí, sí. Mira, tu Txell aquí. Gràcies. Tu, Ana, allà. I la Eva? Jo l'apunto, no? Sí. I tu, Pablo. Ah, m'havien dit ahí. Ah. Molt bé. Bon. Doncs, abans de començar, m'agradaria donar les gràcies al Lab i a l'ICUB per haver presentat la seva nova convocatòria en el marc del Barcelona Film Fest, festival que jo represento ara en aquests moments com a coordinador i festival que encara, per cert, encara queden 3 dies, o sigui que si us animeu, teniu moltes pel·lícules encara per veure i algunes activitats per gaudir, com aquesta, que espero que gaudiu, i res, anem a començar la taula. Ahora, para complementar la presentación de Mireia, vamos a charlar durante unos minutos sobre algo que es fundamental en todo este proceso que pone en marcha la iniciativa del Lab. Eso seguramente es un tema menos agradecido que otros, o menos artístico que otros que hemos tratado en estas jornadas de guionistas industria de otros años en el festival, en la que hemos hablado de guión, del guión respecto a la dirección, por ejemplo, o la dirección de fotografía, el montaje o el sonido. Lo que pasa es que es fundamental, que es la propiedad intelectual y los derechos de autor. Los derechos de la propiedad intelectual y los derechos de autor están metidos de lleno en todo este proceso que supone la puesta en marcha del viaje que supone una película, la aventura que supone una película, ¿no? Que puede estar desde que se empieza a escribir hasta que llega a una pantalla de un cine o de una tele, o cuando alguien está ahí con su mando y elige determinada película en una cosa de esta que llamamos plataforma. Bueno, pues en todo este proceso tenemos que tener en cuenta los derechos de autor y la propiedad intelectual. Para hablar de esto tenemos con nosotros a Pablo Martí, del Departamento Jurídico de Dama, que es la conocida entidad de gestión de derechos de autor en medios audiovisuales, a Txell Llorens, presidenta del GAC, Guionistas Associats de Catalunya, a Ana Soler Pont, fundadora de Pontas, agencia literaria y cinematográfica, que representa autores de todo el mundo y que también ha puesto en marcha una productora, Pontas Films, y a Eva Soria i Puig, directora d'Innovació i Sectors Culturals de l'ICUB y doctora en Derecho. Entonces, un poco para empezar a meternos en la jungla de los derechos de autor y la propiedad intelectual, simplemente podríais hacer una introducción, ¿no?, desde el punto de vista de la propiedad intelectual y los derechos de autor, ¿qué se tiene que tener en cuenta en todo este proceso que pone en marcha el Lab? Sí, empezaré yo, comenzaré yo. Pablo, voy a hablar en catalán y voy a explicar el ABC de los derechos de autor en el campo audiovisual, te lo sabes de memoria, y después te voy a interpelar en un par de cuestiones. Así que començo explicant. Farem un mix català-castellà perquè el Pablo, que ha vingut avui de Madrid, que és de Dama, així ens pugui seguir. Però la part que jo vaig explicar ara se la sabe de memòria i per tant no harà falta. Jo explicaré una mica, intentaré donar 4 pinzellades sobre què són els drets de propietat intel·lectual i com afecten les produccions audiovisuals que venen d'una transformació d'una obra literària. Faré una introducció molt, molt bàsica que ens serveixi per després poder tirar endavant el debat. Sabeu que el que la llei de propietat intel·lectual protegeix no són els artistes. Ser artista no és un estat civil. El que protegeix la llei de propietat intel·lectual són les obres. Aleshores, la llei agafa i diu, a veure, què és una obra? I ens diu, perquè una obra tingui drets de propietat intel·lectual ha de tenir 4 coses. Una, ha d'estar plasmada en un suport tangible o intangible. És a dir, l'hem de poder veure, l'hem de poder escoltar o potser l'hem de poder tocar. Ha de ser de contingut artístic, científic o literari. En el cas que ens ocupa, això ho complim segur. Ha de ser original. El nivell de l'originalitat
és molt baixet. El Tribunal de Justícia Europeu ens diu que quan l'autor pren decisions creatives i ho deixa així una mica a l'aire, aleshores ja es compleix el requisit de l'originalitat, lliures i creatives, diu el TJUE. I ha de tenir un autor, que en el nostre cas, ara parlarem de les adaptacions de les obres literàries amb guions, en aquest cas, segur, o gairebé segur, i ara amb el tema de la intel·ligència artificial, que em sembla que hi entrarem una miqueta, no? Esta mañana hemos hablado un poco. La llei requereix que hi hagi un autor i que sigui un autor, una persona física, una persona humana. De moment, deixem de banda quan aquest autor pot ser la intel·ligència artificial. Quan complim aquests 4 requisits, què tenim? Tenim 3 tipus de drets. Un són els drets exclusius, que són la còpia, la distribució, la comunicació pública i la transformació. Transformació és molt important perquè és el que ens donarà lloc a una obra derivada d'una obra literària, exercim el dret exclusiu de la transformació, tenim una obra derivada que serà el guió. Tots aquests 4 drets, la còpia, la distribució, la comunicació pública i la transformació, són drets exclusius que ens ha de cedir el seu titular, l'autor originari d'aquestes obres. Després hi ha els drets de simple remuneració, que són els que gestionen les entitats de gestió col·lectives de manera obligatòria. Els drets exclusius els poden gestionar o no les entitats de gestió. Y ahí después te preguntaré, bueno, si al moderador le sembla bé, si puedes explicar después un poco cuál es el papel exactamente de Dama y cómo gestiona los derechos de remuneración, sí, estaría bien también para el público, para que lo tenga claro. I després hi ha els drets morals, que els drets morals, la legislació espanyola en reconeix 7, alguns tan estranys com poder fins i tot accedir a una obra perquè l'autor considera en algun moment que no està acabada correctament. O sigui, això en el cas dels guions o dels llibres podria passar que un autor considera que una obra que ja està publicada, per exemple, no està d'acord amb el final i podria anar a l'editorial i dir retira totes aquestes obres, evidentment l'hauria de compensar, però tindria el dret moral a fer-ho. Això és el dret d'integritat, en el cas de la literatura. Els guions poden ser de dues maneres. Poden ser una obra derivada o una obra original. Una obra original és un guió que jo, guionista, l'escric de zero. O sigui, no em baso en una obra que és una obra preexistent. En el cas que sigui una obra derivada, és a dir, que és un guió que ve d'una obra literària, aleshores aquest guió necessita que qui està escrivint el guió li demani els drets a l'autor de l'obra original. O sigui, jo tinc una novel·la, la vull convertir en un guió, hauré de tenir sempre els drets, la cessió del dret de transformació del titular dels drets de propietat intel·lectual, que podrà ser o l'editorial o l'autor, depèn de si els ha cedit o no els ha cedit. En el cas de l'obra audiovisual, l'obra audiovisual està regida per un règim molt específic. Què diu la llei? Ens diu l'obra audiovisual és una obra en col·laboració que té 3 autors, que són el director, el guionista i el compositor de música si la música és original. Aquests sempre seran els coautors de l'obra original, però per una banda tenim els autors i per altra banda el titular. Què farà la productora? La productora agafarà els drets d'aquests 3 autors i hi ha una presumpció de cessió, que sempre es materialitza en un contracte de cessió de drets. Llavors, la productora podrà explotar aquesta obra audiovisual que tindrà sempre aquests 3 autors. Qui participa en una obra audiovisual? Doncs, evidentment, moltes altres figures que també són figures creatives que no són ni el director, ni el guionista, ni el compositor de la música original. Per exemple, el director de fotografia. Serà un autor de l'obra audiovisual el director de fotografia? No. Podrà explotar la seva obra, l'aportació que ell ha fet en aquesta obra audiovisual de manera separada i independent i haurà de cedir els drets a la productora. Sobre los derechos conexos de las productoras tampoco voy a hablar y te los dejo para ti.
Un exemple. Una obra, per exemple, una pel·lícula, un llargmetratge sobre l'Odissea, de l'Homer. En aquest cas, si una productora vol fer un llargmetratge sobre l'Odissea, no haurà de demanar els drets perquè aquesta obra ja haurà caigut en el domini públic. Sabeu que la duració de les obres per la llei de propietat intel·lectual són 70 anys després de la mort de l'autor o 80 en el cas que aquest autor, això és una raresa, hi ha una disposició addicional transitòria de la llei de propietat intel·lectual espanyola que allarga aquest termini fins a 80 anys si són autors morts abans del 7 de desembre de 1987, perquè llavors es remet a una altra llei. O sigui, important, autors morts abans del desembre, no cal que us en recordeu del 7, però abans del desembre del 87 seran 8 anys, a partir d'aquesta data, 70 anys. 80 anys o 70 anys. Si jo vull fer un llargmetratge sobre l'Odissea, aquí hi haurà 3 obres. Una, l'obra literària original, que ja estarà en el domini públic. 2, el guió, que és una adaptació, que en aquest cas no necessitarem de l'autorització, òbviament, de l'Homer. Si hi ha una editorial que ha fet una adaptació molt concreta de l'Homer, aleshores sí que necessitarem els drets de l'editorial. Però aquí l'editorial haurà d'haver fet un esforç creatiu perquè això ja no sigui només l'obra de l'Homer, sinó que tingui una aportació creativa que faci que sigui original. I després tindrem la pel·lícula, que tindrà els 3 autors, repeteixo, director, guionista i compositor de música original, si és música original, si no només ens haurà de cedir els drets, i el titular serà sempre la productora. Tenim l'ABC dels drets d'autor en el cas de les adaptacions dels guions a les pel·lícules i així ja tenim el terreny de joc ben establert i ja podem començar a parlar-ne. ¿Queréis introducir algo, complementar algo? Puc continuar. Jo continuo la cadena, de fet. Vale. L'ordre és perfecte. Sí, sí. No, abans que res, gràcies per convidar-me, em fa molta il·lusió ser aquí. És un tema que m'apassiona, les adaptacions, i passar de literatura a les pantalles, en plural, m'apassiona. Sentir l'Eva Sòria és un luxe, perquè és com tornar a tenir la base. Jo em dedico a aquest negoci de vendre drets d'autor de literatura a adaptacions audiovisuals des de fa 32 anys, ara aquest abril, des del 1992, que vaig fundar l'agència literària Bontes, i ens dediquem a representar autors i autores dels 5 continents que escriuen en diferents llengües, bàsicament ficció, i a vendre drets de traducció perquè aquests llibres es publiquin al màxim de llengües possibles i molt activament, perquè és la meva passió, que s'adaptin des de fa molts anys, quan tampoc se'n parlava tant de tot això, ni existien tan sols les plataformes. Vaig començar que no existia ni Google, ni no existia res. Per tant, tot ha evolucionat molt, molt de pressa i ara estem al mig de tot el que estava explicant l'Eva. Nosaltres estem en aquest punt de la cadena de valor de les produccions audiovisuals, que és representant els autors que tenen unes obres protegides per unes lleis, representant aquests autors i intentant que les seves obres literàries s'adaptin. Aleshores, ara tenim multiformat, perquè abans era pràcticament cinema, després TV Movies, pel·lícules per televisions, i ara tenim totes les plataformes, no només cinema, sinó també sèries. Hi ha moltíssimes novel·les, moltíssimes obres literàries adaptades a sèries directament. I a part, des d'una agència literària com la nostra, ara tenim també multiclient. Podem vendre els drets a una productora directament i la productora després buscarà a quina cadena de televisió o a quina plataforma ven aquell producte que desenvolupa o que fins i tot produeix i el ven ja fet, però nosaltres també anem directament a les plataformes i cada vegada més treballem amb Netflix, amb HBO, amb Amazon, amb qui sigui, i amb diferents plataformes als diferents països, perquè nosaltres som a Barcelona però treballem per autors, com he dit abans, de diferents continents, per tant, moltes vegades busquem plataformes dels països dels nostres autors perquè les novel·les passen a altres llocs i ara s'està ampliant tot moltíssim. No treballem per guionistes directament, ho havíem provat a una època de representar guionistes, vam decidir que no, que reculàvem, representem només autors i autores d'obres literàries que estan protegides per la llei de propietat intel·lectual i aquelles obres nosaltres les
venem perquè s'adaptin. Penso que estem en un moment molt especial, que hi ha un boom de les adaptacions, fins i tot les plataformes, moltes plataformes, com sabeu, ja tenen la seva secció de llibre a la pantalla, per tant, qui busca adaptacions se'n va directament allà. Les sinergies són espectaculars, molta gent descobreix llibres a través d'una sèrie o d'una pel·lícula i molta gent descobreix una sèrie o una pel·lícula havent llegit el llibre. Ara realment hi ha un diàleg increïble i abans comentàvem que hi ha un efecte nou, que és que sobretot les plataformes ens demanen que busquem, que ajudem a buscar-los autors o autores que puguin escriure una novel·la a partir d'un guió que existeix, perquè aleshores puguin dir que ve d'un llibre. Per què? Perquè això ho estem veient sobretot als Estats Units, al món Hollywood. Al món Hollywood el guió original cada vegada està en retrocés. Hi ha molts grans estudis i moltes grans plataformes que defugen els guions originals. I hi ha un motiu. Per què? Si hi ha un problema amb aquella producció, o hi ha un problema amb un guionista particular que no s'entén amb la direcció, que no entra, no sé, que vol rodar aquí, per exemple, sí o sí, o que té una escena que passa aquí i aquí és caríssim i no es pot, i els productors li diuen no, porta't aquesta escena a un altre lloc, etc. I que aquell guió està molt pensat per aquell guionista concret. Els productors prefereixen tenir un llibre que és la base i que si no s'entenen amb aquell guionista, com diuen en anglès, we can come back to the book. Sempre podem tornar al llibre. El llibre està allà. Aleshores, ara hi ha aquesta mena de diàleg peculiar de guionistes que tenen un guió original o bé està rebutjat per la productora i la productora busca una novel·la que s'assembli una mica allò, o bé demanen que en paral·lel hi hagi una escriptura d'un llibre que aleshores, a nivell de dret, també és una mica complicat, però s'acaba arreglant, i hi ha llibre i hi ha guió. Estem en aquest punt. D'intel·ligència artificial tampoc no entrarem perquè hauríem d'ocupar 3.000 hores. Sí que entrarem, sí, però després. Una mica. Una mica, quan a la part final. És un tema. Ara mateix és un dels temes que no sabem on anem. Yo creo que sería interesante para Pablo esta idea que ha explicado ahora Ana, que cada vez las siguientes cada vez hay más producciones audiovisuales que se basan en libros para que la gente se dé cuenta que hay un libro a darrere del guión, ¿no? Detrás del guión. Sí. Y esto sería interesante también saber cuáles son los derechos que, bueno, o sea, cuál es si desde Dama también veis esto o no. Sí, bueno, muchas gracias desde Dama por invitarnos al Ayuntamiento y al Barcelona Film Fest. Efectivamente, los autores de la obra son de la obra audiovisual. Nosotros en Dama es una entidad de gestión de derechos de autor que son únicamente de la obra audiovisual, es decir, de películas, de series, de cortos, y se centra de los tres autores solo en dos, que sería el director y el guionista, bueno, el autor de la parte literaria. Entonces, al hilo de estos dos autores suele haber bastante, no diría problemas, pero bastante casuística sobre el porcentaje de autoría de una obra. La ley dice que hay estos tres autores, pero no dice en qué porcentaje serían autores. El principio general es que los autores se pongan de acuerdo para repartirse los derechos de una obra audiovisual. ¿Qué pasa? Que el director suele ser uno, el autor de la música que esté expresamente compuesta para la película pues suele ser uno, a veces no hay ninguno, y la parte literaria, los guionistas, ahí es donde viene el lío. Ahí es muy raro que haya uno, es muy raro que haya dos, suele haber muchos, y se complica todavía más cuando es una obra derivada, porque va a haber un autor de la obra original y unos autores de la obra derivada y todos van a ser autores de la parte literaria en un porcentaje. Nosotros en Dama nos dedicamos a recaudar y repartir los derechos de simple remuneración de los que hablaba Eva. O sea, nosotros no llevamos ningún tipo de derechos que sean de autorización. Es decir, nosotros no negociamos, no hacemos contratos. Lo único que hacemos es que la ley, para proteger a los autores de la obra audiovisual, porque considera que normalmente en las negociaciones con las productoras están en una situación de inferioridad en la que pues es muy habitual, por ejemplo, en el tema de los buyouts de Estados Unidos, que se les ofrezca un contrato, unas condiciones, y si no lo quieren, pues hay un montón de guionistas más, un montón de directores más, y se busca otro. Entonces, la ley española, que en ese sentido, pues en Estados Unidos
no pasa esto, pero sí que le reserva a los autores de la obra audiovisual un derecho de remuneración que no le pueden ceder al productor aunque quieran. O sea, aunque el productor en el contrato ponga que también ese derecho se lo ceden, eso va a ser nulo y se va a recaudar siempre, porque es un derecho que si no se gestionara de manera colectiva por entidades de gestión colectiva no podría llevarse a efecto nunca, porque os voy a explicar en qué consiste el derecho, que es que cada vez que se utilice la obra van a tener derecho a un porcentaje de lo que se recaude con esa utilización, al margen de que ellos hayan vendido todo. Yo te vendo a ti todo, pero luego, si el cine pone esta película, un porcentaje de la recaudación a través de las entidades de gestión, en este caso de Dama, va a ir a parar a esos autores a mayores de lo que hayan cobrado por vender los derechos. No solo se produce en los cines, que es el caso a lo mejor más fácil de entender, se produce también en las plataformas. Netflix, cada vez que se reproduce una película, va a pagar a Dama y a otras entidades un porcentaje para que le llegue al autor. También pasa en los medios de transporte, cuando vas en tren, cuando vas en avión y te ponen una película, pasaría lo mismo. En los festivales de cine, en cualquier explotación de la obra que se pueda hacer, prácticamente se va a generar ese derecho y se va a repartir a los autores. De hecho, Dama es una asociación, no tiene ánimo de lucro y el único sentido que tiene es su existencia es para recaudar derechos de los autores que si no, no podrían percibir y repartirlos. En cuanto a esto que hablábamos de la obra derivada, pues aquí viene el problema que por suerte no es muy habitual. Nosotros, como os decía, o sea, si dos autores, el autor del libro y el autor del guión, no se ponen de acuerdo en el porcentaje de autoría que tienen sobre una obra audiovisual, pues van a ir a un juez y el juez decidirá en función de criterios que tampoco están establecidos. Pues verá la aportación que hizo cada uno. Normalmente se suele hacer un 25% de autoría de la música, un 25% del director y un 50% del guión. Esto es una solución más de uso, de costumbre, porque realmente puede haber una película en la que el guión tenga un peso muy grande, puede haber otra película en la que el guión tenga menos peso y la dirección sea la que realmente le da una impronta de originalidad a esa obra. Hay casos. Nosotros en Dama, los autores que quieren que les recaudemos, bueno, nosotros tenemos que recaudar para todos los autores, aunque no estén dados de alta en Dama, y luego entregarles el dinero. Pero en caso de que quieran darse de alta en Dama, van a comunicar la obra, van a decir, pues mira, esta película la hemos hecho estos 3 guionistas y nos repartimos la titularidad en este porcentaje. Mientras no se supere el 100%, nosotros no nos vamos a meter. Si ellos están de acuerdo en el reparto, nos vale. El problema es, y en este caso con la adaptación de una obra literaria en la que la comunicación, evidentemente 3 guionistas que trabajan juntos van a tener más comunicación, más confianza. Cuando hay un autor de obra literaria y autores del guión, pues ahí puede haber más problema. Si se supera ese 100% del porcentaje de autoría, se declararía la obra en conflicto y se activarían unos mecanismos para solucionar ese problema y mientras pues, se quedarían los derechos sin repartir. Sí. Puc afegir una cosa curta? Només dir que Dama és una maravillosa entitat de gestió. La verdad es que sois los mejores. Lo has entendido, ¿no? Eso me daba a decir. Estos mejores, en serio, trabajamos. Nosotros intentamos que todos nuestros clientes, escritores de obras literarias, se den de alta en Dama, porque lo hacéis muy bien. Pues muchas gràcies. Perquè Dama el que fa és que quan hi ha aquest 25% dels guionistes, ens avisa de seguida i nosaltres intentem que el 12% d'aquest 25, entre el 10 y el 12, entre el 10 y el 12 más o menos intentamos siempre, que sea para el autor de la obra preexistente. Y lo hacéis muy bien, no tenim mai cap problema i els autors de les obres literàries reben metòdicament això. No sé quants avions, no sé quants trens, no sé quants restaurants han passat la pel·lícula i ells de seguida o escanegen, no sé cómo lo hacéis, porque siempre es bastante divertido. Yo tampoco, yo estoy en el departamento jurídico. Y estáis muy atentos porque escribís al festival para decir, bueno, las películas que gestionamos nosotros. Sí, estáis ahí. Funciona molt bé i els autors literaris tenen aquest percentatge que, no se os salta nada. Que surt del percentatge dels guionistes, que han de ser generosos. Que por cierto, vamos a escuchar ahora a la representante de las personas que si no se ponen a escribir,
no tendremos ni debate, ni películas, ni lab, ni nada. Txell? Bon dia a tots. En primer terme, felicitar l'Ajuntament per reeditar el lab. Nosaltres creiem que és fonamental que hi hagi també més laboratoris i, per tant, és una molt bona notícia que hi hagi el lab. Només hem de veure el guió adaptat, com ha funcionat aquest any. Si veiem les nominacions al millor guió adaptat als Gaudí, tenim Robot Dreams, escrita per Pablo Erger, que ha anat als Oscars, i és Un amor d'Isabel Cuixet i Laura Ferrero. Saben aquell de David Trueba i Albert Espinosa i el mestre que va prometre el mar de l'Albert Val. Per tant, creiem en aquestes sinergies, no? O sigui, sabem quanta gent no coneix a Margaret Atwood per les sèries o clàssics com Dickens o Jane Eyre, no? Per les pel·lícules. Per tant, creiem que és una molt bona iniciativa recuperar el lab i aquesta simbiosi entre autors. A partir d'aquí, doncs sí, hi ha una obra original que s'ha de transformar en una obra derivada. Per tant, és molt important tenir aquest dret de transformació, que en un principi és veritat que l'assoleix la productora, però a vegades també és un dret que cerca el guionista pròpiament, que està interessat en una obra que vol portar a la pantalla si li és possible. En el cas que l'obra sigui que aquest dret de transformació la creixi la productora, és important que en el contracte de guionista s'estableixi que la productora ha adquirit els drets, i quan ho fa el guionista, a vegades, o com en aquest lab, per exemple, potser no cal haver tingut aquesta opció o haver pagat aquests drets de transformació, sinó que sí que convindria una autorització de l'autor, perquè és que el guionista no sempre té els diners per pagar l'opció o per pagar aquest dret de transformació, i per tant estaria bé que tenir aquesta autorització de l'autor conforme es veu satisfet i cedeix al guionista l'opció de treballar en aquella obra. Quines dificultats pots tenir a nivell autoral de treballar? Facilitats i dificultats. La facilitat és que tens una obra preexistent, que se suposa que és bona, que per alguna cosa t'hi fixes, que té uns personatges rics, que té una trama que pot ser complexa, que t'interessa, que hi ha tot un món ja establert. La dificultat és la translació d'aquest món, moltes vegades, i també respectar la idea original de l'autor i aquesta visió que a vegades pot ser molt personal. Cadascú interpreta les obres o se les fa a la seva manera. També són diferents llenguatges, per tant, no sempre es trasllada de la mateixa manera. Els pensaments poden ser més difícils d'articular en una pel·lícula i hi ha uns ítems que seleccionarà l'autor guionista. És un altre llenguatge i comptes amb altres avantatges com a autors i tal. Tens dificultats com actors, com tens una música, tens molts altres elements que en un principi no tindràs en aquella obra, o que tens d'una altra manera. Però també tens unes dificultats, com ara, potser, que la relació amb l'autor, potser, o sigui, cadascú té una visió, pot haver-hi uns egos o no, o sigui, pot haver autors que entrin molt, autors que no hi siguin. Ho preguntava a alguns guionistes que han treballat amb autors i deia, potser a vegades va molt bé per documentar-te, o sigui, per saber què volia expressar allà, que en principi ja està el llibre, però bueno. O sigui, tens un llibre que és el que adaptes, però potser hi ha motivacions o hi ha un background o el que sigui que va bé treballar amb l'autor i a vegades pots col·laborar amb ell i pots ser co-guionista i el pots tenir allà, o d'altres vegades hi ha un punt que el guionista també necessita apartar-se i tenir també la seva pròpia visió creativa de l'obra. Són dificultats i són facilitats, però en qualsevol cas és una bona simbiosi treballar adaptacions i amb guions. I, no sé, anècdotes. L'Albert Val em deia ara que ha tret el mestre que va prometre el mar, que va ser el Paco Escribano el que li va deixar el llibre, i
ell doncs, se'l va llegir com a amic i després li va dir ai, m'agradaria adaptar-lo. I l'altre, segur, no? Ho veus? I diu, li vaig haver de presentar una sinopsis del seu propi llibre, no? Per dir, sí, ho veig i crec que ho podem adaptar així, no? Per tant, gent que a vegades també està al mig es troba amb aquesta situació de segur, el podem adaptar, no el podem adaptar. Llavors també crec que és important la visió del guionista, que encara que sigui a vegades, evidentment hi ha un material previ, però que si són co-guionistes també seria important que en un darrer terme potser el tall final el tingui el guionista com a tècnic en una obra audiovisual, que és una altra obra, que l'autor literari sap molt... Bueno, ha escrit un llibre i, per tant, és sobre allò sobre el que es basa, però tècnicament hi ha coses que també pot saber el guionista. Hablabais del auge del... ¿Volies apuntar algo? No, tinc una pregunta després. Espera, déjame que... Es que hablabais del auge de las adaptaciones literarias y realmente como decía que voy a hablar de mi libro ahora, el festival Barcelona Film Fest, la sección oficial, el grueso de las películas que se presentan están basadas en adaptaciones literàries, sí. Jo queria apuntar una cosa. Abans de vendre els drets d'adaptació d'un llibre a una productora, sempre diem als nostres clients estàs segur? Estàs segura? Perquè l'obra que resulti d'aquesta adaptació no serà teva. El copyright, quan passin tots els crèdits, al copyright hi haurà una productora o tres, o una productora i 3 televisions, no serà teu. El llibre, a la primera pàgina de crèdits, hi ha un sol copyright. El llibre és teu, l'adaptació no serà teva. Estàs segur, estàs segura que vols enfrontar-te a una transformació, a una adaptació, a una traïció de la teva obra literària? Hi ha gent que diu que no. Jo vaig tenir una conversa meravellosa amb el Carlos Ruiz Zafón, ja fa molts anys. Ell mai va vendre les seves obres, no era client nostre, però mai va vendre les seves obres perquè se sentia incapaç de trair, en aquell cas, els seus lectors. Ell no volia que ningú traís els seus lectors. I jo aquí és una conversa que sempre tinc. I les expectatives del lector, no? Perquè aquesta és una altra. O sigui, jugar amb l'expectativa que el lector ha tingut en el llibre, no? I la seva imatge, després que aprengui una corporalitat, no? Pero están los casos contrarios también, ¿no? De autores que venden y que dicen, ahora hacer lo que os dé la gana, ¿no? Em compraré el vestit i aniré a l'estrena. Els clients que més m'agraden són aquests. Que facin el que vulguin, que em conviden al rodatge un dia i jo aniré a l'estrena. Sí. ¿Tú volvías hacer una pregunta? Sí, yo tenía una pregunta sobre la intervención que ha hecho Pablo, que has hablado de los porcentajes, de que a veces es difícil establecer los porcentajes de la coautoría. ¿En esto Dama entra, no entra o cómo lo solucionáis cuando No, nosotros no podemos entrar. De hecho, pues la mayoría de las veces son socios, que son todos socios de Dama. No te puedes meter en un conflicto en el que tú no... Nosotros intentamos, lógicamente, mediar para que se solucione, pero como puede mediar cualquiera. Si no se soluciona, ahí ya tienen que seguir otros cauces y solucionarlo ellos. Nosotros no podemos... Vale. No podemos tomar ese papel. Yo tenía prevista una primera pregunta que era que ya está contestada, pero la voy a hacer, que era si aquí entre el público hay algún productor, algún guionista que quiere apuntarse al lab, ¿qué debería tener en cuenta desde el punto de vista de la propiedad intelectual y los derechos de autor? Y por todo lo que estáis diciendo, la respuesta ya está clara, que es asesoramiento legal, ¿no? Sí. Y algún tipo de ayuda, no como de la asociación de GAG, ¿no? O sea, sí. A veces, desde el punto de vista del más creativo, se olvida todo esto que estáis comentando, de cara a luego tener protegidos tu trabajo. Sí, ¿no? Yo creo y esto que... no sé si se tiene muy en cuenta cuando tú empiezas a escribir, no sé qué adaptación, no sé qué, y esto quizá es lo último en lo que piensa un creador, puede ser, no sé, vuestra experiencia que os habéis encontrado. Yo creo que la propiedad intelectual es un derecho muy difícil de entender para cualquiera, porque es un derecho sobre algo... Te lo aseguro. Que no es algo físico, y además en cualquier obra protegida, en cualquier prestación protegida, van a coexistir distintos derechos sobre algo que no existe, distintos derechos. Entonces es súper difícil de entender. Pues al hilo de lo que decías, el productor va a tener derecho sobre la grabación audiovisual. En esa misma grabación audiovisual está la obra audiovisual.
para poder explotar esa obra hace falta, entre otros, la autorización del productor y de los autores, de la grabación y de la obra. O sea, supongo que será bastante complicado. Los productores audiovisuales en general pues, suelen estar muy bien asesorados, pero sí que es importante que lo estén, porque todo esto de lo que estamos hablando de una manera muy superficial, luego en la práctica va a tener cantidad de casos distintos que van a poder generar cantidad de problemas distintos. En general, el productor lo que puede hacer para poder explotar la obra es adquirir los derechos que no son irrenunciables del autor para el mayor plazo posible, para el mayor territorio posible y luego explotar la obra. Como decía Eva, luego va a haber casos... Claro, los derechos morales que no son transmisibles, hay uno que está muy ligado al derecho de transformación, que es el derecho a la integridad de la obra, incluso el derecho de retirada de la obra. Entonces, el productor va a adquirir el derecho de transformación, pero el autor siempre, claro, eso ya es tensionar las costuras del derecho, va a poder en algún momento decir no me gusta lo que estás haciendo y ahí pues hay un problema que es difícil de resolver. Y has dicho que estáis hablando superficialmente. Sí. Vale, vale. O sea, el asesoramiento legal és imprescindible. Sí, totalment. Claríssim. I també, jo crec que també hauríem de fixar-nos una mica, a vegades, quan estem parlant d'altres tipus d'obres com biografies i de més, no? Que quan contem amb personatges reals també hem de tenir en compte els drets d'imatge, honor i intimitat de la pròpia persona. Hay más derechos. Clar, llavors, o sigui, també estem parlant d'adaptacions que tu, o sigui, hi ha una obra derivada del llibre, no? Però, bueno, o sigui, hi ha una persona allà que tu has de respectar els seus drets, també com a guionista, no? Aquest matí sentia... El cuerpo en llamas. Clar. Ho heu seguit. Exacte, sí, aquest matí ho sentia, no? I els hi han retirat a Netflix la sèrie, no? Vull dir que al final hi ha tot de punts a tenir en compte i jurídicament t'has d'assessorar, o sigui, les associacions bueno, a Dama tenen advocats, però a les associacions de guionistes també tenim advocats, no? El Nacho ha estat abans a la xerrada d'intel·ligència artificial i és importantíssim que el guionista estigui assessorat perquè al final atentes contra drets de persones vives o mortes, perquè inclús hi ha drets pretèrits de persones que han mort, fins a 80 anys tenen... O sigui, s'ha de respectar la imatge de vius i de morts, no? Per tant, és important tenir en compte el dret, no? Quan també escrius, no? Y no hemos hablado de los derechos conexos de los actores també, dels intèrprets, que esto es toda una otra película, ¿no? Ya que estamos hablando. Sí, por eso, que hay un montón de derechos que hay que conseguir para poder explotar una película. Que es un lío y que para la gente que no está metida, pues es difícil de entender. Y de hecho, de ahí viene el problema típico de, pero si yo ya pago a las GAE, porque hay muchas entidades de gestión, hay 9. Entonces, a veces una persona que explota una obra paga a una entidad de gestión y no entiende cómo tiene que pagar a otra, pero es que son derechos distintos. Y pues hay que hacer una labor ahí de Hay que hacer explicar... una labor de formación también, sí. Porque son pocos los cursos de los guionistas. Yo creo que vosotros sí que sabéis más de derechos de autor que Nosaltres, otras. I a part tenim un advocat a l'associació, però a més intentem que tothom, ¿no? Intentamos que todo el mundo sepa, conozca, esté, ¿no? O sea, y hacemos formación, evidentemente, porque al final es muy difícil. Los contratos de guionistas son contratos muy complejos. Y la gestión de intangibles es intrínseca a cualquier proyecto de creación cultural. I hay muy poca formación i això és una cosa que jo crec que aquí tenim molt d'espai per la millora, sobretot a les escoles, no? A les escoles on estem formant aquests futurs creadors que arriben en aquest moment. De cinema, Estàs parlant d'escoles de cinema. D'escoles de cine. Vale, vale. Que hi ha una cosa per això que s'ha de tenir en compte i que suposo que tots els productors que hi ha aquí a la sala ho saben, que és que quan una productora pensa en una producció d'una adaptació, hi ha la primera pedra, que la primera pedra és tenir els drets d'aquella obra preexistent, tenir els drets del llibre. Si no té diners, com passa sovint, per pagar una opció que no són els drets plens, que vol dir reservar durant 12 mesos, 18 mesos, 24 mesos, almenys la nostra agència 24 mesos és el màxim que donem, reservar aquells drets, que vol dir que paguen una miqueta o res, com tu deies, una carta d'autorització. A nosaltres no ens agrada, però per què no? Si hi ha un guionista o una petita productora entusiasmada amb un llibre, que comenci la primera pedra i que comenci a través del LAB o a través d'ajuts X a tirar endavant aquell projecte. Però la primera pedra és tenir els drets per escrit,
pagant o sense pagar, per 6 mesos, per 12, per 18 o 24, per tirar endavant. Si no té allò, si no té aquell document signat per l'autor o autora de l'obra literària, tenim un problema per tota la cadena de valor de la futura obra audiovisual. I aquí, a vegades... Per això és important que en el contracte de guionista posi que es tenen aquests drets, no? Perquè si no, no pots treballar sense que això estigui preadquirit. És bàsic. Això hauria de ser com un mantra repetit, perquè hi ha vegades que hi ha gent que s'atreveix a... Ja em posaré en contacte amb el... Ja lo haré, no? Ja ho faré. No, la I ja primera porta mig pedra... guió escrit, no? La primera pedra és tenir els drets d'adaptació d'aquella obra. El tema de què costa reservar aquells drets és un altre tema. Aquí entrem les agències literàries a negociar. I si una petita productora plora molt, però està molt entusiasmada en aquella obra i l'autor o autora de la novel·la està d'acord en cedir durant un temps perquè desenvolupin sense res a canvi, fantàstic. Manen els autors i les autores, també. Amb això també és important la connexió que pugui tenir amb el guionista, no? Si el guionista s'aproxima i realment entén l'obra i l'altre entén que l'entén, no? També és més fàcil que pugui haver-hi... Però a un guionista nosaltres mai vendríem, per exemple, els drets. Diríem al guionista, busca una productora i que sigui la productora qui signi. I per què no? Perquè la casa llavors està mal construïda, estem parlant de fonaments, de pedres. Estem a construir un edifici. A no ser que sigui guionista-productor, per dir-ho d'alguna manera. Perquè tinc una empresa que és una productora. O guionista contractat per una productora. Però llavors aquí ja la cessió de drets és diferent perquè ve per un tema de dret laboral. Es nota que tiene un guió entre mans? No. Es broma. Claro, encima ya es suficientemente complejo el tema y la situación actual de la industria cinematográfica, de la explotación o incluso lo que apuntábamos antes, la introducción de la inteligencia artificial en el proceso creativo, lo complica todo mucho más y parece que como que el guionista es como o la guionista es el eslabón más débil de toda esta cadena que se pone en marcha cuando se hace una película, ¿no? ¿Qué pensáis? La huelga de Hollywood vino por aquí. Claro. És el motor. I encara segueix, De fet, ara hi ha com una mena de bandera blanca, però no s'ha acabat. No, és el motor que impulsa, el productor impulsa, evidentment, amb la seva musculatura financera, però el guionista pot impulsar també els projectes. El que passa que sí que és més dèbil perquè, financerament, no creativament. I legal, no, jo parlava legalment. Legalment s'intenta blindar els contractes i assessorar de la millor manera possible perquè no sigui el més dèbil. Això esteu vosaltres. Sí, decía que el guionista, desde luego, que está en una situación de riesgo ante la inteligencia artificial, pero no sé si es el más débil, pero desde luego que hay mucha más. Por ejemplo, el tema de los actores, que también hubo mucho revuelo en Estados Unidos, que ceden sus derechos actores que a lo mejor no son tan conocidos, o incluso actores conocidos, como es el caso de Bruce Willis, ceden sus derechos a productoras que van a poder, mediante inteligencia artificial, cada vez más, porque si a día de hoy ya se puede hacer y hasta lo puede hacer uno con su móvil, imagínate lo que podrá hacer una productora prescindiendo ya del actor y de pagar al actor más allá de lo que le haya pagado por esa cesión de derechos. Entonces, la inteligencia artificial no sabemos lo que va a traer en el futuro, sabemos ya lo que hay en el presente, hay una normativa europea que trata de combatir este problema. El problema, la inteligencia artificial avanza tan rápido que habrá que ver cómo se adapta la normativa a la realidad. Lo que se trata de hacer es pedir un poco de transparencia, que las obras que se utilizan para alimentar, para enseñar a esa inteligencia artificial a hacer otros guiones, por ejemplo, en este caso, se pueda uno decidir no aportar su obra para eso, que haya transparencia diciendo qué obras se usan y qué obras no, y luego pues se ve el resultado. Lógicamente, si el resultado es muy parecido a una obra, pues ya ahí no van a tener nada que hacer, pero con la sofisticación de estos software probablemente no va a ser el caso. Entonces habrá que mirar al futuro a ver cómo evoluciona este tema. Bueno, ahí la normativa es súper importante, el esfuerzo legislativo que se ha hecho en Europa es bestial y si la ley va siempre por detrás de los cambios sociales, pues imagínate cómo va a ir por detrás de los cambios en la creación artística, ¿no? Tenemos que ponerlos las pilas ya porque si no vamos a ver, yo creo que resultados muy, que nadie desea en el mundo de la creación.
Pasamos a preguntas, ¿eh? Venga. No sé si hay un micro por aquí o si no. Es que no veo más allá. Vale. Gracias. Una pregunta, bueno, es una pregunta más, una curiosidad, que cada vez, bueno, hay muchos casos, sobre todo en Estados Unidos, de autores o autoras que al adaptar una de sus novelas también escriben el guión, incluso otros y otras que también dirigen la película final. Entiendo que en cuanto a derechos es fácil, más dinero para ellos, però és algo que aquí en Espanya us passa a la vostra agència? Autors o autores que volen ser ells mateixos o mateixes que adaptin la seva obra, se lo permiten les productores? Aquest és el tema. Si la productora està d'acord, fantàstic. Arriba un moment que qui compra, allò que dèiem, qui compra els drets de la novel·la, mana. Acostuma a ser una productora. La productora contracta a un guionista. Si aquest guionista és el mateix autor de la novel·la perquè s'han posat d'acord, fantàstic. Sí, tenim alguns casos i també tenim casos de coescriptures o fins i tot de produccions executives. Nosaltres, per exemple, treballem, per posar un cas molt pràctic que potser us sona a tots, la Dolores Redondo, us deu sonar. Dolores Redondo, autora de la trilogia del Bastant, treballem per ella des que el Guardián Invisible era invisible. És un cas que coneixem i que hem viscut amb molta passió. Com es va enfrontar algú com la Dolores Redondo, la primera adaptació, és que jo no voldria tornar a viure, espero que no estigui per aquí. Perquè tenia molta por que li desmuntessin la seva protagonista, Maya Salazar, el seu món, etc. Ara les 3 pel·lícules estan a Netflix, se n'estan fent d'altres, però en una de les futures adaptacions ella fins i tot serà productora executiva i ha estat dubtant de ser coguionista, al final ha decidit que no, però li estaven proposant fins i tot. Tot és possible, però qui decideix és qui aconsegueix el finançament, que és la productora. Gràcies. Perquè, perdó, ja cedo el micro per a l'altra pregunta, però perquè el guionista, l'autor o l'autora d'un llibre, fins quin punt, en el moment abans de vendre els drets, pot decidir, per exemple, doncs jo demano com a condició escriure el guió o demano com a condició triar el càsting o participar en el procés de càsting? Es pot demanar o no? Ni la Dolores Redondo, que va fent molts llibres. No, el que passa que arriba un punt que és cert que cada vegada hi ha més autors i autores de novel·les que, si us hi fixeu, surten els crèdits en un lloc molt destacat, fins i tot ara els volen com a productors executius. Què vol dir? Que tenen dret a vot a l'hora de decidir certes coses. Però has de ser un autor o una autora de certa envergadura i que els productors ho vulguin. Però si comences, tu no tens... És allò que deia. Què dic als meus clients i clientes? Ven els drets, però oblida tant i vés a l'estrena i aplaudeix, o no. Però si estàs en mans d'una altra creativitat que transformarà, que adaptarà, que trairà la teva obra. Això també els hi passa als guionistes, eh? El que passa que estan més acostumats a patir o no, o a tenir complicitats, perquè al final és una obra que no sempre... O sigui, que aquesta és una reivindicació històrica dels guionistes, però que no tots els guionistes estan als rodatges o participen, i per tant, o són productors executius, per tant, és un acte d'humilitat que ha de fer tothom i creure en... Ha de fer tothom o no, si vol, no? Però també es compta amb la creativitat i amb el saber fer d'altres professionals, no? A nivel internacional, ¿no? Es famoso el caso de Stephen King, que no dice ni mu de las películas de las múltiples películas que han adaptado de... De fet, en els contractes de Hollywood, allà sí que acostuma a haver una clàusula que l'autor o autora de l'obra preexistent, de l'obra literària, s'aparta, se'n va a l'altra punta del planeta i calla, si no, que no venguin. Si estan draconians de no pinta res, gràcies. Y hasta otra, ¿no? Sí, en Estados Unidos no existen los derechos morales o existen con muchísimas restricciones, ¿no? Hay algunos estados que han incorporado una cosa que es es como un estatuto que reconoce solo la autoría y la integridad, pero el autor puede renunciar a ellos, cosa que en Europa es totalmente inconcebible. Y luego está Dama y otras entidades de gestión. Pero gracias a vuestra existencia hay muchos autores que se quedan más tranquilos. Dicen, bueno, que hagan lo que quieran, pero bueno, me van a valorar mi obra para siempre y voy a seguir cobrando unos royalties y eso se va explotando. No, y las asesorías jurídicas de las entidades de gestión també ajuden molt als vostres socis, això és veritat. Había más preguntas por ahí, creo. Ah, mira. Hola, yo más que pregunta, bueno, sí será pregunta o
o idea, ¿no? Porque ante la complejidad del tema, no sé si existe algún mapa conceptual sobre todo esto que estáis hablando, decir, oye, pues los procesos y todo aquello, claro, para una persona que viene de fuera del sistema, al menos ubicarse, pues sería interesante tener el mapa conceptual de todas estas historias que se están pasando. Y para la gente mayor, porque hay un montón de escritores mayores de 45 años que ahora están escribiendo y que tienen en su mente hacer alguna película o algo, pues sería interesante si es que existe esto. El mapa. Mapa no, però primer pas, buscar una agència literària. Si ets autor de novel·la. Si ets guionista, anar-te'n a l'associació. Clar, si ets guionista, intentar, o sigui, envoltar-te de gent que també en pugui saber, no? I et pugui interioritzar els teus drets d'entrada, no? Sobre el que treballes i també et pugui orientar sobre el que fas, no? Sí, yo si puedo... Sí, claro. Una cosa pequeña que me la dejas votando, que en Dama, bueno, como decía, como es una entidad de gestión, una asociación que no tiene ánimo de lucro, pues todo lo que generamos está regulado por la ley, lo que hay que hacer con ese dinero, y en parte hay que invertirlo en unas determinadas finalidades que impone la ley. Y en ese contexto pues tenemos muchos proyectos para favorecer que se creen obras, y uno de ellos es un laboratorio que se llama Segunda Versión, que es precisamente para escritores, en este caso de más de 50 años. Tienes que esperar un poquito, pero tampoco. ¿Más preguntas? Mira, aquí. Vale, aquí. Yo con esto no sé si voy a abrir un melón. Y es, ¿qué pasa con las no adaptaciones, sino basado en, inspirado en? O sea, las películas que no adaptan, sino que se inspiran en un libro, en una obra ya escrita y hacen algo original con eso. Tienen que pasar también por un contrato, aunque se inspiren en, porque esto es una decisión final, es basado o inspirado, depende de cómo ha ido el proceso de guión. Si se han ido muy lejos del libro o se han quedado muy centrados en el libro. Si se han ido muy lejos, es inspirado en... Pero antes ha habido un contrato de cesión de derechos de esa obra preexistente. Igual. Sí. Es solo un matiz en el crédito. Bueno, y en ese sentido sí que yo creo que conviene decir que, claro, ¿qué es lo que se protege? Lo que protege la ley es la obra original. La originalidad... luego hay que estudiarla y es pues, susceptible de análisis, pero lo que está claro que no protege la ley son los hechos, por ejemplo, los hechos de la historia. Entonces va a haber casos en los que, pues, por ejemplo, lo que comentabais antes del Cuerpo en llamas, o otro tipo de obras que están basadas en hechos reales, tú vas a poder hacer algo basado en esos mismos hechos reales que se va a parecer a esa otra obra que puede ser un libro, pero esa parte no está protegida. Está protegida cómo cuentas la historia, otro tipo de detalles, pero la historia real de unos hechos, eso no estaría protegido. Entonces, bueno, en ese sentido sí que para libros que pasan a ser obras audiovisuales basados en hechos reales hay que tenerlo en cuenta y hay que valorarlo. Tampoco hay unas reglas muy concretas, pero bueno, saber que se protege la parte que crea el autor sobre esos hechos, no los hechos. Jurisprudencia da un poco de bandazos en ese sentido. I serà interessant veure què passa amb el judici del Cuerpo en llamas. Sí. Perquè avui ha donat un gir de guió el judici. Sí, pero estos son derechos de imagen, ¿eh? Ja, derechos de autor que son... Però va amb els fets reals. Sí, claro. Sí. Había más preguntas. Sí, aquí. Tú. No sé qué es. Sí, se escucha. Ah, perdón. Tú primero. Tus derechos, si es primero, tiene que ser. Hola, buenas tardes al de Dama y de Madrid. Y como la pregunta va más apuntada a ti, la haré en castellano. ¿Qué pasa? Estamos hablando siempre en ficción, pero ¿qué pasa en documental? Porque en documental está el creador de la serie, película, como la queramos poner, pero al momento de rodar, dirección toma por sucesos que van pasando en el documental, porque el guión no es estable, y empieza a adaptarse este guión, va sufriendo todos estos cambios. ¿Qué pasa
ahí cuando ya entramos a un guión que va cambiando constantemente? Porque el documental es encontrarte con la vida misma, se supone. Sí. A ver, el director y la categoría de director y guionista en la ley es una categoría que se define por una serie de cosas. Luego puede coincidir en la misma persona director y guionista. ¿Qué quiero decir? Que tú puedes escribir un guión y que en el momento... El guión es una obra literaria aparte. Y ese guión se va a incorporar a una obra audiovisual. Si en el momento de incorporarse a la obra audiovisual el director de esa obra audiovisual, de la manera que sea, mete mano en ese guión, va a acabar siendo autor del guión también. Va a ser director y, a lo mejor en una muy pequeña medida, guionista. Eso no son... La ley los define como dos categorías, con dos funciones que hacen dos cosas, pero si en un momento se mezclan, pues lógicamente ahí, en lo que cuentas tú, pues el director podría tener derechos sobre el guión. Però novament també depèn de l'acord al que arribi. Perquè un productor o un director i un guionista poden dir ei, treballem junts, però tu seguiràs sent només director i cobraràs només com a director i tu seguiràs sent només guionista, tot i que estiguin treballant junts. Depèn de com... Al moment del documental el guió canvia. Sí, clar. Però és que pot ser que el guionista estigui també en el procés de muntatge. Llavors, no sé, jo treballo en documentals i demà no està el muntatge, si no, no estic. No vull dir, perquè si no, igual no és ni forma part del docu, o no, o sigui, depèn del contracte que tu arribis i llavors pot ser que només et paguin pel tractament i tens drets sobre aquella part de l'obra o demanis estar a muntatge també, que és el més normal si ets guionista de documentals. D'acord, moltes gràcies. Lo han dicho de diferentes maneras, pero no me ha terminado de quedar claro qué pasa con la autoría de la película que está basada en un libro. Han dicho que una vez que el autor original cede los derechos, la autoría es del guionista. No, lo he entendido mal. No, la autoría es compartida entre tres, pero una cosa es la autoría y la otra cosa es la titularidad, ¿vale? La titularidad la tiene quien puede explotar los derechos, que será la productora. Y esto es así porque hay un artículo en la Ley de Propiedad Intelectual, que es el 87, que presume esta cesión justamente para que haya una seguridad jurídica y la productora pueda invertir todo este dinero, que no es poco, para poder después tener una buena cuenta de resultados. Pero el copyright de la nueva obra ¿es del guionista o es del autor del libro que ha sido? Del productor. Del productor. Sí. De ninguno de los dos. Sí, el titular, o sea, quien va a poder explotar estos derechos de autor, va a ser la productora. És una obra col·lectiva. Una obra audiovisual no té un sol autor. En té tres, però en té molts més també, el director d'art i els actors i tothom. Llavors el copyright és de la productora. I l'autor del llibre preexistent seguirà cobrant una miqueta dins d'aquells tres autors que ell explicava, que una pota és el guionista i un pequeñito porcentaje de lo que tocaria al guionista també le tocarà al autor de la obra preexistente. Es un porcentaje que no está establecido, sino que se negocia. Se negocia, está entre el 10 y el 12 de ese 25 que le toca al guionista. O guionistas. Que entonces ya... El 25 de tratamiento, ¿no? Sí, porque tendría el 50, ¿no? Sí. Exacto. Esto la ley no lo predefine, esto se negocia y se pone en el contrato. Nos queda temps per un parell de preguntes més, tu? Yo tenía una pregunta sobre si hay alguna entidad o alguna gestión sobre cómo proteger todo esto hacia todo el ámbito actoral de las películas, de la gestoría, de proteger hacia la IA de ahora o de un futuro. No nos aceptan ni media cláusula en ningún contrato últimamente, nos tumban. Editorial, no? Estem tenint uns problemes diaris, que és tot són arenes movedizes, tot és nou i no sabem. I ara mateix, per exemple, Penguin Random House, si us sona, és un gran grup editorial que té cents d'editorials aquí i a tot arreu, ara ha decidit el departament jurídic de Penguin Random House que no accepten les clàusules des d'una agència literària que digui no volem que la portada sigui feta per intel·ligència artificial, si hi ha una traducció tal que no sigui feta per intel·ligència artificial. I en el món audiovisual, al món audiobook, per exemple, estem batallant
amb les veus sintètiques. La nostra agència volem protegir les persones humanes fins al final. Sabem que és una batalla que hem perdut, però, per exemple, nosaltres ja no treballem amb Storytel ni amb Spotify, que és fort dir-ho, Potser d'aquí 3 anys us dic que hem canviat. Sí, és molt fort. O d'aquí 3 mesos, perquè ells no ens poden garantir que siguin veus humanes. Perquè Spotify i Storytel, que treballa només amb Spotify, totes les lectures d'audiollibres són veus sintètiques. Fins i tot les respiracions són sintètiques. Caram, que fort. I nosaltres no volem. Llavors, protegir, estem zero protegits. És que estem perdent aquesta batalla. Molt ràpida. Sí, per això ho deia. Per si hi havia alguna cosa que s'estigués fent... S'està fent molt, però estem perdent la batalla. La directiva europea, no? És que la intel·ligència artificial està avançant a unes velocitats brutals, la legislació que està quedant enrere i els que estem a primera línia, que estem venent, protegint autors, no podem. Quan Penguin Random House et diu aquesta clàusula te la tombo, no, i les portades les farà qui sigui, i segurament no seran humans, posaran allà un gat enfilat amb la foto que ha sortit. Dalí. O això, o no els venem els drets. I amb àudio, va molt més ràpid que l'audiovisual, perquè és menys complex. Sí, és que s'està passant fins i tot amb els actors, que s'està fent la seva imatge, saps que ens està afectant també a nosaltres en el sector, estic en el sector com a actriu, i aleshores també volia preguntar per això. Estem molt poc protegits tots plegats ara mateix. Sí, en el cas dels actors, sí, en el cas dels actors, el dret d'imatge està basat en el dret de l'honor i la intimitat, que és un dret fonamental. I aleshores aquí tens una protecció constitucional que amb el dret d'autor no tens, perquè el dret d'autor, la propietat intel·lectual, no és un dret fonamental. Això hi ha molt de debat jurídic, que no ve el cas, però en el cas del dret d'imatge, com més famós ets, menys dret d'imatge tens, perquè se suposa que el que passa amb la teva persona és d'interès públic. O sigui, un polític, per exemple, no es pot queixar perquè li facin una fotografia al mig del carrer si estàs al mig del carrer. Si tu estàs a casa teva, sí, perquè hi ha una intromissió, no?, que se suposa que és il·legítima. Però si ets una persona del carrer que no tens una notorietat o no ets una celebritat, una foto teva que surti a la portada de La Vanguardia dient lunes soleado i surts i se't reconeix, tu pots denunciar. Per això els extras ens fan tanta por. Jo tinc una petita productora, però quan més he patit és per anar perseguint a la gent que podia haver sortit en un pla perquè ens firmés una autorització. Perquè aquella persona, si sortia a la pel·lícula i es veia, ens podia denunciar si no havia signat. Hem signat tots, abans de sortir aquí. Sí, aquí ho hem fet bé. Hemos firmado Queda temps per una pregunta. Perdona. Us volia dir que moltes gràcies per al vostre treball que feu a cada un de vosaltres, així que gràcies. Res. Una admiració. Sembla que sería la última pregunta aquesta. Sí, una pregunta para el señor de Dama. ¿Cómo os financiáis? ¿Sois una organización sin ánimo de lucro con las cuotas de los que se dan de alta o cómo se financia? Sí, no hay cuotas. Dama es una asociación, tiene más de 2.000 miembros y la manera de financiarse está muy regulado por la ley, o sea, no cualquiera puede ser entidad de gestión, por eso hay muy pocas. Y la manera es que la ley prevé que haya un descuento de administración que se utilice para la administración de la entidad y otro tipo de descuentos que se utilizan para los fines sociales, para ayudar a los autores. Pero quien se dé de alta en Dama no paga nada, no hay ninguna cuota. Simplemente que cuando se van generando esos derechos, pues hay una parte que se invierte en poder hacer funcionar la entidad para poder conseguir el fin, que es recaudar y repartir ese derecho que si no, no podría. O sea, si un autor le dicen, usted cada vez que se ponga su película en un avión va a cobrar, pero él no va a ir a todos los aviones. La única manera es que existamos las entidades de gestión. Entonces, por eso existe ese descuento y por eso funciona el sistema. Y bueno, luego, para seguir todos los usos que se hacen, que es muy complicado, que decían antes, no sé cómo lo hacéis. Yo no sé cómo lo hacemos. Hay unos técnicos, hay un software y hay un montón de cosas que hacen que sepamos cada vez que se usa una obra cuándo, cómo y podamos... ¿Y de quién? ¿Y de quién? Y de quién, claro, para luego repartirlo. Con las plataformas también. También, claro. Porque a veces hay como cierta queja de que hay como cierta opacidad, digamos, en proporcionar sus datos de audiencia. Tienen la obligación legal de proporcionarlos, a veces se resisten más y a veces menos, pero en general... ¿Se lo sacáis? Sí. No, nos sacamos, es broma. Bueno, lo dejamos aquí. Ya no tenemos más tiempo. Ha sido un placer hablar. Que volia fer una.
Un apunte. Pues venga, va. Respecto a los lo de los derechos de imagen no me ha quedado muy claro. La pregunta es sobre los derechos de imagen y la inteligencia artificial. Ahora mismo, si alguien viola mi intimidad o la foto de la que usted ha hablado, yo puedo decir que es una vulneración de mi derecho fundamental. Pero ¿quién es el autor si esto lo hace una inteligencia artificial, como ha pasado ahora con unas fotos sobre... que se han generado por inteligencia artificial sobre unos políticos que están publicadas en todos los diarios diciendo que los detengan y que realmente dañan tu imagen, pero no hay autoría, se ha hecho por la inteligencia artificial. Quiero que me explique cómo se combina esta protección de los derechos fundamentales si se genera por inteligencia artificial. Esto da para un debate entero, pero la regla básica es que si hay una comunicación pública, es decir, si hay un medio de comunicación que hace uso de estas imágenes y eres una persona famosa, tienes menos derechos para... a no ser que tú puedas decir que hay un menoscabo de tu reputación y puedas demostrar que ha habido un daño, si eres una persona famosa, un político, prácticamente no podrás protestar, no te podrás quejar, a no ser que puedas demostrar que haya un daño a tu reputación. Si eres una persona anónima, entonces sí, porque hay un daño a tu intimidad. Es la norma general, con muchísimos matices, pero yo creo que no tenemos tiempo. Sí. Lo tenemos que dejar aquí. Como os decía, ha sido un placer hablar con vosotros. Yo creo que ha sido didáctico para toda la gente, guionistas, escritores que quieran emprender la aventura del Lab y que acaben de aquí un tiempo en el Barcelona Film Fest, en una sesión. Pablo, Txell, Anna, Eva, un placer y hasta la próxima. Muchas gracias a vosotros.